Girona és una ciutat travessada per 4 rius. El Güell, el Galligans, el Ter i aquest d'aquí darrere nostre, l'Onyar. Els rius transporten sediments de diferents mides. Si anem trencant la matèria, en aquest cas els grans de sorra, arribarà un moment en què no la podrem dividir més? Una pregunta semblant ja se la feien els grecs. I ja que parlem de grecs, què us sembla si anem fins a les platges d'Empúries, on trobarem sorra transportada pels rius i també acumulada pel vent? Ara fa quasi 2.500 anys, Demòcrit va proposar que si es va trencant la matèria i es va fent a miques, arribarà un moment en què no es podrà trencar més, en què serà indivisible. Aquesta part de la matèria, que ja no es pot dividir més, l'anomenà àtom. Però els àtoms es poden dividir. Estan formats per partícules més petites. Malgrat això, la paraula àtom encara es fa servir per designar aquestes unitats que tenen entitat química. Els àtoms són extraordinàriament petits i pesen també molt poc. Per aquest motiu fa falta una gran quantitat d'àtoms per poder-los pesar. No estem parlant d'una dotzena, com els ous, o de 100, com un paquet de tovallons. No, estem parlant de molt més. Estem parlant d'un nombre molt gran, 6,022 per 10 a la 23. És molt difícil de fer-se la idea de lo gran que és aquest nombre. El mar és gran, com diu l'havanera, però quantes gotes creus que hi ha? Uau, milers de milions, una animalada. Fent un càlcul aproximat, hi ha 7,4 per 10 a la 22 gotes d'aigua. Farien falta 8 mars mediterranis per fer 6,02 per 10 a la 23 gotes d'aigua. I d'on surt aquest nombre? El 1811, un científic italià anomenat Amedeo Avogadro va proposar que, en volums iguals per gasos diferents i en les mateixes condicions de temperatura i pressió, hi hauria d'haver la mateixa quantitat de molècules. Els científics van provar de calcular aquest nombre. Fins i tot, Albert Einstein va proposar un mètode per comptar àtoms fent servir només un microscopi. Als químics ens és molt útil aquest número. Sí, perquè quan hi ha una reacció química mai fem reaccions entre molècules o àtoms, sinó que ho fem entre quantitats de matèria que puguem pesar o mesurar. Fem servir el mol, que és la quantitat de matèria que conté el nombre d'Avogadro de partícules. És molt més fàcil treballar amb mols, perquè la massa d'un mol d'àtoms equival a la seva massa atòmica expressada en grams. Per exemple, la massa atòmica de l'hidrogen és aproximadament 1 ohm. Un gram d'hidrogen és un mol d'hidrogen atòmic. Per tant, en un gram d'hidrogen hi ha 6,022 per 10 a la bata 23 àtoms d'hidrogen. I el mateix per compostos. En 18 grams d'aigua hi ha un mol d'aigua, és a dir, 6,022 per 10 a la bata 23 molècules d'aigua. O la sal, és un compost que pesa 58,4 ohm. Vol dir que 58,4 grams de sal contenen el nombre d'Avogadro de ions clorur i de ions sodi. Això porta això. Com més gran és la massa de la partícula, més gran és la massa del mol. El carboni 12 és un dels isòtops del carboni. Exactament, la seva massa és de 12 ohms. Per tant, 12 grams de carboni 12 és un mol. Aquesta és la definició que en fa la IUPAC. El carboni és l'element bàsic per la vida al nostre planeta, el planeta Terra, un dels 8 planetes del sistema solar. Es calcula que hi ha uns 100.000 milions d'estrelles com el nostre Sol a la Via Làctia, la nostra galàxia. I hi ha 100.000 milions de galàxies. És a dir, en tot l'univers no hi ha ni un sol mol d'estrelles. I aquest nombre tan extraordinàriament gran es pot calcular d'alguna manera? Sí, mitjançant un mètode electroquímic. Anem al laboratori? Amb una simple cel·la electrolítica podem fer un càlcul aproximat del nombre d'Avogadro. En aquest experiment mesurarem el pas de corrent i el temps per saber la quantitat d'electrons que travessen la cel·la electroquímica. I també mesurarem la pèrdua de massa d'un dels elèctrodes. D'aquesta relació en traurem el nombre d'Avogadro. Ja veig, aquí tenim els 2 elèctrodes de coure, l'electròlit, la font de corrent continu i l'amperímetre per mesurar el pas de corrent. Quin electròlit farem servir? Farem servir una dissolució 0,5 molar d'hidrogen sulfat de potassi, tot i que podríem fer servir una dissolució 0,5 molar d'àcid sulfúric. Així mateix, tenim un dels elèctrodes, el que farà d'ànode, que l'hem pesat amb una balança de precisió. Així, quan connectem la cel·la al corrent, anirem obtinguent hidrogen al càtode.
mentre que l'ànode anirà perdent massa perquè el coure metàl·lic anirà transformant-se en ions coure que passaran a la dissolució. Doncs connectem i comencem a comptar el temps. Per si voleu repetir el vostre centre educatiu, fixeu-vos que l'amperímetre està connectat en sèrie. Fa falta fer lectures cada 60 segons durant 20 minuts per fer una bona mitjana. L'amperatge anirà variant durant el temps perquè l'elèctrode es va tornant cada cop més petit. Trobareu tot el procés complet a la nostra pàgina web. Veiem com la solució es torna de color blau a causa de la presència de ions coure. Hem vist com el càtode es recobria de coure metàl·lic. I ara comprovarem com l'ànode ha perdut pes. El netejarem ben net i el pesarem un altre cop amb la balança de precisió. Bé, doncs ja ho podem pesar i veure la pèrdua de massa. Aquest experiment m'ha agradat molt. Doncs si us ha agradat aquest experiment, no us perdeu la resta d'experiments de Girona amb molta química. Molt? Molta!